700 participants en la primera trobada de muixerangues i colles castelleres. La muixeranga en el temps s'hi va a Vilafranca i es troba com a casa. I ja veieu, i ells ja sigui exactament el mateix. Per nosaltres és un honor estar en un poble com el Gemesí, que d'alguna manera entronca en les nostres arrels. Festa de germanor entre Vilafranca i el Gemesí, en què es commemora la immigració dels arrossers valencians de l'Albufera al Delta de l'Ebre. Allí deixaren part de la cultura popular, la muixeranga, coneguda en terres catalanes com el Ball dels Valencians. Els amics de la muixeranga i la nova muixeranga, els dos grups del Gemesí, col·laboraren amb els de l'Olleria i Vilafranca a construir, tots junts, les més vistoses pujades. Des del 1724, esta festa ret honors a la Mare de Déu de la Salut a la façana de l'església parroquial de Sant Jaume, on es troba la imatge de la seva patrona.